La Direcció General de Costes ha obligat el popular xiringuitó El Tòfol a canviar de lloc i a fer una sèrie de millores. A canvi, este popular xiringuitó collerenc ubicat a la zona del Faro tindrà una concessió per part de la Direcció de Costes per a 15 anys. La Direcció General de Costes ha atorgat un permís d'ocupació de sol públic al popular xiringuito El Tòfol, ubicat a la zona del Far sobre la platja del Dosser. Gràcies a aquest acord, la família Rico, que gestiona des de fa dècades este popular local, podrà seguir desenvolupant la seva activitat. El xiringuito era pràcticament un barracó que ocupava en part el domini marítim terrestre i la Direcció de Costes havia demanat la seva retirada. L'Ajuntament media en la qüestió i s'acordà que s'ubicara el local més enrere, però si es feia així, passaven a ocupar-se terrenys gestionats pel servei de carreteres de la Diputació de València. Finalment, s'opta per desplaçar uns metres cap a la desembocadura de la sèquia de Sant Llorenç en local. La concessió per a 15 anys exigia també la retirada del barracó de planxes i la seva substitució per un local d'obra amb unes dimensions determinades i que complirà totes les exigències sanitàries. El nou està ara en construcció i podrà obrir al públic quan comença la temporada estiuenca. El motiu de la pregunta és, és clar, que molta gent, quan ha passat per allí, jo inclús mateix, també t'has queda sorprès de veure que estan edificant. No sols és una, no, no una construcció en fusta desmuntada, sinó és una construcció com, com toca, és dir, en fonaments i en pilars i demés. I era eh, la pregunta era què es podem explicar al respecte d'aquesta construcció ahir en la zona esta de la platja. Per part de l'Ajuntament es va fer la gestió i es va dir que era una família que portava quasi 50, 60, 70 anys treballant allí, que era una família que era un xiringuito que estava ja reconegut molts anys en Cullera, i es va considerar passar-se a la part de dalt. Després, quan es passava a la part de dalt, resulta que invadia un metro i mig del terreny de la Diputació i es tenia que córrer el xiringuito per a la part del dosel. Es va demanar permís a la demarcació de costes i entonces la demarcació de costes demanava informe a l'Ajuntament de Cullera si aquesta família podia llevar aquest xiringuito que ja estava més bé en plan de decadència per a dins de lo que era la zona de domini públic que no municipal, i fora del parc natural de l'Albufera poguera construir una espècie de restaurant. L'obra ha sorprès a veïns de la zona que desconeixien l'acord amb Costes i han vist amb estranyesa que s'alçara una construcció en uns terrenys tan pròxims a la platja.